Bueno, des de Roba Amiga venim a presentar un projecte que fa mesos que estem treballant, que es diu Redissenyar la Marató de TV3, que culminarà amb una desfilada de roba de redissenyada, o sigui, que és de roba reciclada agafada dels contenidors, i joves emprenedores dissenyadores el que fan és customitzar i fer uns estilismes a partir d'aquí. Això es farà a la Sala Torín el 15 de desembre, a motiu de la Marató de TV3, i tots els donatius de les entrades seran destinats al tema d'aquest any de la Marató, que són les malalties neurodegeneratives. Comptem, a més, bueno, amb participació d'altres empreses, entitats d'aquí, però encara estem acabant d'ultimar el programa, i també amb la col·laboració i l'apadrinament del dissenyador de Josep Abril, que ens cedirà unes peces perquè també puguem fer les mateixes dissenyadores customitzar peces d'ell. I bueno, comptarem amb la seva presència també. Més endavant, doncs, ja tindrem ben tancat el programa, totes les activitats i les entitats que col·laborin per poder-ho explicar més concretament. Bueno, la veritat és que, clar, qualsevol aportació és bona, no?, en aquest cas. La veritat és que ja fa mesos que hi treballem, però bueno, que si alguna entitat del territori veu que que té alguna oportunitat de col·laborar o veu en alguna manera, doncs, que ens ho facin saber i ens posaríem en contacte amb ells.